Hola, doncs vinc aquí gairebé 3 o 4 cops a la setmana. M'encanta fer activitat física, m'encanta nedar, m'encanta passar a banda i banda de la piscina. Em va molt bé mentalment, em va molt bé físicament, em fa sentir forta, em fa treure les cabòries que pugui tenir i res, ja fa molts anys que soc sòcia i m'encanta practicar esport i crec que és una activitat imprescindible per estar bé física i mentalment. Bueno, jo intento venir tots els dies que puc a la piscina per la salut, per desconnectar i sobretot per l'alegria que et dona un cop surts, el descans i el bon moment, el plaer d'haver vingut. Doncs mira, jo vinc al gimnàs bàsicament perquè m'agrada fer treball de força a part del treball de camp, que jo jugo a futbol personalment, i em va molt bé per a treball de força poder focalitzar-ho aquí a la zona de sala de màquines i també m'ajuda a desconnectar a nivell mental, a treballar bé i a ser un entrenador més global i més efectiu. A mi m'agrada fer esport perquè m'ajuda tant físicament com mentalment. Jo faig esport per mantenir-me en forma. Jo practico esport perquè gaudeixo molt. Jo practico esport perquè me diverteixo també molt. Jo practico esport perquè m'agrada desconnectar-me de la vida de